Segueix a Total Esport el projecte 42195. Que varen començar el projecte 42195. Hem passat un mes caminant i ara començam una nova etapa dins aquesta planificació, que és pujar i baixar escales. Ara és important enfortir els músculs i per això pujam i baixant les escales, perquè és important enfortir els músculs per evitar lesions a les articulacions. En Antoni, el meu preparador, han dissenyat un circuit per aquí, per al poble de Lloret, que és un circuit d'1 quilòmetre de distància, més o manco, que faré 5 vegades i que inclou trams de pujada i de baixada d'escales. Per controlar la distància que vaig recorrent hi ha una aplicació en el mòbil, n'hi ha moltes que serveixen per a aquestes coses, jo n'empleio una que sigui Runtastic i el que fa és això, me controla la distància que he recorregut, el temps que he tardat i en quant de minuts faig cada quilòmetre. Més endavant l'objectiu és posar-nos en mans d'un metge i fer una prova d'esforç, però tot i que l'objectiu és córrer una marató, no per començar a córrer abans arribarem. És millor anar pas a pas i fer el que toca per evitar lesions i poder arribar al objectiu. Bé, vos deixo per avui perquè encara me queden molt per fer avui, me queden 5 quilòmetres de pujar escales.